El que sí que vull aprofitar el meu torn per acomiadar-me, perquè avui és el meu darrer ple. Molta gent no ho sap, però la llei marca una incompatibilitat de treballar i ser regidora. Jo vaig haver d'abandonar la meva plaça a l'Ajuntament i durant aquests 4 anys he hagut de fer una mica de malabars. Ha arribat un punt que la política no pot costar diners a una família i per tant dono el meu pas enrere i deixo a l'altra regidora. Perdoneu-me. Vull agrair als tècnics de la casa tota l'ajuda i el suport, perquè gràcies als treballadors és que els polítics podem fer coses. Jo com a empleada ho he viscut en una banda, després a l'altra, i és molt d'agrair tota la feina que fan. I vull desitjar tots els encerts als meus companys, a la persona que ens substituirà i a la persona que continua, la Mireia, i també a la resta de companys, encara que no siguin del meu grup. Gràcies. Que també vull agrair, ja que abans amb tota l'emoció tampoc no ho havia fet, seguiré sent servidora pública. Avui al final no estaré en aquesta banda, torno a l'altra, però és cert que ha sigut una experiència super bonica, o sigui, m'ho he passat super bé i agraeixo l'oportunitat, òbviament, que he tingut, i agraeixo a l'assemblea perquè me l'ha donat i també a la gent que ens va donar suport tant abans com ara. I moltes gràcies, de veritat.